llet, conserves, pasta, roba, taules ben plenes, que al cap i a la fi era un dels principals objectius de la Mostra de Cinema Solidari de Cardedeu. L'Esbarjo ha acollit el passi de les projeccions on no hi han faltat ni els actors, ni els directors, ni tampoc alguna cara coneguda. Tot el que sigui obrir un nou teatre, obrir una nova sala de cine, crear un festival, és guai, perquè estem en moments complicats, durillos i tal i qual, i aleshores tot aquest tipus d'iniciatives que fomenten el cine estan molt bé. Que sigui solidari, doncs encara molt més. A més, hi ha recollida d'aliments, o sigui, és com un element unificador, no? Dona a conèixer Cardedeu, ens ajuda als realitzadors audiovisuals i col·labora ficant el granet de sorra, diguéssim, a fer el món un lloc millor. És tot un pack xulo, està molt bé, està molt bé. Tampoc no hi ha faltat ni el fotocol ni l'entrega de guardons, que com no podia ser de cap altra manera, han sigut premis en espècies. De tot plegat, l'organització se'n queda amb un bon sabor de boca. No esperava una acollida de molta gent, perquè són unes dates, etc., perquè és una cosa que encara no existia, l'any que ve serà molt diferent. El que sí que ha hagut una acollida molt gran per part de, bueno, de medis, de gent coneguda, gent del món del cinema, del teatre, que s'han volcat, o sigui, han fet molta cosa. O sigui, això sí que ha sigut molt xulo, molt gratificant i molt reconfortant, sí. La segona edició de la mostra ja està planificada per finals de l'any 2016.